com a Compromís, que és una coalició legalment constituïda, igual que el Partit Popular, igual que la CUP. I recorde que la CUP té més regidors, senyora Contelles, la CUP té més regidors al País Valencià, al Regne de València, la CUP té més regidors que alcaldies, el PP, en Catalunya. És legal en un estat democràtic que actue i mereix tot el nostre respecte, com hauria de mereixer-li a vostè com a demòcrata, Compromís i altres organitzacions. Entonces, que xuen els noms, nosaltres no anem a començar a xuar Pepe Panya 2000 ni coses d'ixes. Jo crec que no toca i jo crec que no haurien d'entrar per ahí. Perquè no sé si vostè ho ha pensat, que la CUP, com a organització, és una organització que no està plena de casos de corrupció, d'haver furtat diners als ciutadans, ni d'haver-se pagat les campanyes electorals en diners públics. La CUP no se li pot acusar d'això. I molt menys vostè pot intentar xuar en Compromís amb una clara intenció de senyalar. Acabe. En una clara intenció de senyalar. Nosaltres, Compromís, el que sí que pot vostè tindre clar és que ni per activa ni per passiva ni hem donat, ni donem, ni donarem suport al feixisme i molt menys senyalarem a ninguna organització per a aquestes forces feixistes o parafeixistes o neofeixistes després actuen.